llibre, que també es podrien intercanviar una mica els versos. Comegen despulles de membres en cel. Cavalls de silenci abisal remunta amb la carena. Cada pas és un rosa de nafra silenci. Cada revolt és un altíssim mirador sense brana. Com volem anar més lluny si en el mar de la pell no s'hi albira cap padam? Allà no hi ha camí. Per anar enlloc, tots són dreceres. És també una de les característiques meves és que tenen un fort lligam amb el que podríem dir filosofia o reflexió. Sempre estan condicionats amb una reflexió del meu entorn, o d'allò que he llegit en un diari, o d'alguna reflexió que he llegit en algun filòsof. Sempre hi ha, aquest, a més, aquest valor, llegit o no, però sempre fan doncs, pensar en el que acabes de llegir. Difícilment parlo de mi en els poemes. Difícilment veurà un poema on parlo de si és trist, alegre, si enfadat, o un poema més d'una visió de l'entorn, més plural. No sé parlar gaire de mi. Parlo d'algun poema d'amor, però els altres, difícilment. L'eixam venera l'oliver. L'asfalt immola la llavor. La consigna és córrer més, anar més lluny, de passar l'horitzó, deixar enrere el futur, neguits de trànsit espullant-se sense rom. Usa mà de ventre xot entre les dents, per tot, en un irònic remolí, s'escolen passes i desig, no res a l'aire. I ara ja deixem de banda el clima de l'asfalt,